de tot, agrair moltíssim en el cardenal arquebisbe de Barcelona, a Monsenyor Juan José Omella, que ens hagi acceptat de participar en aquest fòrum que ja fa 10 anys que fem i que en el que ens acompanyen en els de la Fundació Pere Tarrés, moltes altres persones d'altres organitzacions. Us agraeixo també a tots els que heu vingut avui, sigueu de la Fundació o sigueu d'altres organitzacions, i espero que, com sempre, sigui una sessió que sempre en treus alguna cosa, i avui molt especialment. Jo estic una mica cohibit, perquè esclar, jo sóc més aviat tímid, els que em coneixeu ja ho sabeu, i tinc aquí el senyor cardenal i el senyor rector de la meva universitat, és a dir, estic aquí una mica... Però bueno, ens deixarem anar una mica, i també vull agrair, per tant, al doctor Josep Maria Garrell i amic, que s'hagi prestat a fer de presentador del senyor cardenal, i a partir d'aquí ja et cedeixo la paraula perquè ens el presentis. Moltes gràcies. Gràcies, senyor cardenal, president de la Fundació, moderador, director general de la Fundació, autoritats, senyores i senyors amics. Quan des de la Fundació Pere Tarrés em va proposar i de fet donar l'oportunitat de fer una breu presentació del senyor cardenal avui aquí, no vaig haver de pensar gens per dir que sí i també per dir gràcies. Ho torno avui a dir aquí en públic. Gràcies per l'oportunitat que això representa. Els puc assegurar de que mai abans en l'exercici del càrrec de rector de la Universitat Ramon Llull havia tingut una oportunitat com aquesta, així que cohibit també ho estic jo. Oportunitat que em fa una especial il·lusió, ja que el senyor cardenal, i molts vostès que el coneixen ho poden afirmar, és una persona especial, és una persona molt especial. Si m'ho permeten, és una bona persona. Una persona bona, actualment cap de l'Església Diocesana de Barcelona, que quan li vaig preguntar, digui'm com vol que el presenti, em va dir, digues que sóc un rector de poble. Si m'ho permet, senyor cardenal, diré alguna cosa més, sí? Però serà amb aquesta línia, breu i amb aquesta línia. Abans, però de ser breu i amb aquesta línia, sí que voldria citar, i crec que ho he de fer, els seus orígens aragonesos, tot i que el seu poble natal deu tenir més proximitat amb Tortosa que no pas amb altres ciutats de Terol. Segurament hauria de dir que es va ordenar sacerdot la tardor de l'any 70 i que a l'estiu del 96, amb uns 50 anys, ja va ser nomenat bisbe. Des d'aquí, els càrrecs pastorals s'han anat succeint i és de tots conegut que va esdevenir arquebisbe de Barcelona el dia de Sant Esteve de l'any 2015. Els seus càrrecs, siguin diocesans, per les diòcesis per les quals ha anat passant, siguin de la Conferència Episcopal Espanyola, siguin del propi Vaticà, han estat molts i molt diversos. També és de tot sabut que va ser creat cardenal l'estiu de l'any passat. Potser no tothom sap que ha tingut una forta, fortíssima vinculació amb Mans Unides i que fins i tot va ser missioner al Zaire durant un any. No obstant, totes aquestes dades, tota aquesta informació, són les que podem consultar a qualsevol lloc i precisament tot això és el que em va demanar que no calia que digués. El que potser no tothom sap, pel simple fet que no té l'oportunitat ni el privilegi de tractar-lo més directament, és com ell és, com és ell com a persona. I potser vostè, senyor cardenal, no es veu així, però molts de nosaltres el veiem més o menys de la següent manera. Li asseguro que no exageraré, no podria fer-ho de cap de les maneres per l'estima que li tinc. És una persona amb una gran espontaneïtat, una persona amable, directa, de caràcter tranquil, i tot això fa que el tracte amb ell sigui extremadament senzill. En les celebracions, i això ho hem pogut veure tots els que hi hem pogut assistir, se li veu l'alegria d'estar amb la gent, trasllada l'alegria del pastor que exerceix el seu ministeri amb bon humor, que potser és l'única manera en què aquest sigui efectiu. Les seves homilies traslladen la joia de l'Evangeli des de la vivència personal, una vivència que per cert fa encomanadissa. Un capellà tan autèntic, que són els que ajuden a entendre i encendre també l'espurna de la fe en Déu. Una autenticitat que s'endinsa en una formidable rectitud d'esperit, rectitud que s'exigeix a si mateix i també, lògicament, exigeix als altres,
des de les nostres capacitats, des de les capacitats que tots podem donar. Sap, efectivament, que l'autoritat no la dona els títols, que en té molts, sinó que la dona l'exemple personal, la coherència, la proximitat. L'autoritat la dona el ministeri exercit des del cor. No és estrany sentir-lo dir: veus com el cardenal havia de ser ell, referint-se a un company religiós que ha tingut una intervenció magistral en qualsevol context. Em diuen els seus col·laboradors més propers, senyor cardenal, que és una persona que resa molt i que resa amb els seus més pròxims, resa en comunitat. I també em diuen que creuen que, fruit d'això, de resar molt i resar amb els seus, que deu tenir una sensació de seguretat, que per cert els hi trasllada, pel simple fet d'acostar-se a Déu des de la pregària. Això, senyor cardenal, només ho pot explicar vostè, si vol. Jo diria, si m'ho permeten, que és un Francesc total. Observin, si més no, el títol de la conferència d'avui. Un cardenal arcabisbe que, quan se li pregunta com vol ser presentat, demana que es digui que se sent un rector de poble. Deixin-me que afegeixi, per acabar, que és un regal de Déu cap a tots nosaltres, del que n'hem de donar les gràcies, com també ens hem de preguntar com el podem ajudar en la seva gran tasca al servei de l'Església Universal. Moltes gràcies i, senyor cardenal, quan vostè vulgui. Pues bona tarda, aneu menjant mentrestant i deixeu, no escolteu molt. Però el més cohibit aquí jo crec que sóc jo, amb aquesta presentació que ha fet el rector de la Ramon Llull. Jo crec que moltes gràcies. No aniria mal anar a demanar-li a Santa Lucía que et conservi la vista, perquè jo crec que no va molt bé aquesta vista. Veus més que del que realitat hi ha. Però bueno, està bé, gràcies per tot. Jo crec que has dibuixat molt bé alguna altra persona que tu coneixes i l'has aplicat a mi, està bé. El plagio està ben fet, moltes gràcies. Saludo també al moderador de la taula, que ens moderarà també a mi. No sé quant temps tinc, però vostè té el dret de tallar quan cregui que és el moment i m'alliberarà d'una obligació que és de parlar davant de tots els mons. Saludo també, evidentment, al president d'Antoni Mellet de la Fundació. Veig que ens acompanya molta gent coneguda, important, el president també de Pere Tarrés, l'alcalde de Lleida, que fa anys que som companys en la discussió, verdad, entre Lleida i Barbastre, però sempre amics. Què cosa? Es pot discutir, no està d'acord, però ens estimem. Moltes gràcies per la seva presència. També està l'autoritat d'afers religiosos i tanta gent. Moltes gràcies per la vostra presència. Jo crec que no val la pena d'explicar d'on ve la Fundació Pere Tarrés, però del Beat Pere Tarrés, un sacerdot, que estem esperant que pugui ser sant qualsevol dia d'aquests. L'altre dia vaig estar a Roma i vaig parlar amb la causa dels sants i dic: tenim que fer pront sant a un capellà com aquest, tan important. Diu: sí, però necessitem un miracle. Això no es fa perquè el cardenal ho digui o perquè els barcelonins ho demanin. Això té que fer un miracle. Si no li demanem el miracle, no hi haurà sant. Però és un home de veritat impressionant. I fruit del seu treball i de la seva consagració és aquesta obra que tenim aquí a Catalunya i especialment a Barcelona. Tots sabeu que ell va néixer a Manresa el dia 30 de maig del 1905 i que va morir el 31 d'agost de 1950. I és un home que va treballar metge, medicina, però va treballar molt amb la medicina també, com persona humana, com creient, amb els joves cristians i com sacerdot, a quanta gent va acompanyar i va fer el bé. Li donem gràcies per aquest testimoni de la seva vida. Entre els anys 31 i 36 va dirigir la Federació de Joves Cristians de Catalunya, la FEJOC, i a causa d'això va ser perseguit, però bueno, va salvar la vida. Va ser ordenat sacerdot l'any 42 i és un home que tenia una gran inquietud social i espiritual. D'alguna manera, amb ell
jo veig una de les coses que nosaltres els cristians no podem perdre, que és l'acció social i la fe. L'acció social per nosaltres ve dels arrels cristians, no neix per una inquietud de transformació de la societat sense res més, sinó que ve del nostre compromís de la fe. Perquè estimo a Déu, en ell trobo a la gent i vull treballar per la construcció d'aquesta societat i per el desenvolupament de la persona humana en totes les dimensions. Però neix aquests arrels i aquest compromís des de la fe, des de la fe, que això no ho podem perdre, perquè a vegades podem fer molta acció social, molt ben feta, però sent cristians ens falta aquests arrels que no podem perdre mai, la dimensió completa de l'home. Pau VI, que m'acaben de dir un dels periodistes que està aquí entre nosaltres, que el papa Francesc acaba de comunicar que serà santificat la seva proclamació com sant, jo crec que serà per al sínode que hi haurà dels joves a l'octubre, però ho han anunciat avui. No sé què volia dir ara, de Pau VI. Ah, sí, que Pau VI, en la Popularum Progressio, parla del desenvolupament de la nostra gent i de la nostra societat. I ell parla sempre que es comença de baix per arribar a dalt. Hi ha com una escala que es té que pujar poc a poc. I es comença. Primer tenim que donar a menjar i tenim que donar l'educació que necessiten, perquè si no, no creix la persona humana. Es quedarà sempre baix en una bona educació i si pot menjar, anirà pujant, viurà. Però a poc va pujant del menys a més, diu ell, de menys a més, fins a arribar a trobar l'espiritualitat, a trobar-se amb Déu. Des de la fam anem ajudant-li a trobar el sentit de la vida i en el més enllà i a trobar-se dintre de la gran família que són els fills de Déu. Això és el desenvolupament integral, integral. Que parlem molt avui en dia del desenvolupament integral, però sempre parlem de les qüestions més humanes o més materials i oblidem la dimensió espiritual, que això és el propi nostre de creients i que és la, com diria jo, l'ajuda que fem a la persona en totes les dimensions, també l'espiritual, que també forma part de la nostra vida. Quanta gent avui té estudis, té diners, però està buida. Està buida. I desgraciadament veiem que hi ha més suïcidis en una societat com Suècia i hi ha molts menys suïcidis a Àfrica i no tenen menjar i no tenen estudis. Per què? Tenen més sentit de la vida, estan més units en família, no tenen tanta solitud, no viuen tan sols i l'altre lloc tenen de tot, però estan sols i abandonats i no tenen un sentit de la vida. Jo crec que aquesta dimensió, d'alguna manera, Pere Tarrés en la recorda en la seva vida, en el seu compromís. Perquè ell té una idea de la persona humana que ve de l'Evangeli. Bueno, jo després de 2 anys i un mes o dos que estic amb vosaltres, aquí a Barcelona, he descobert tot aquest treball que moltes associacions estan fent pels més pobres, pels que pateixen, aquí estem en molta gent que treballa al tercer sector social, jo crec que és per a donar gràcies a Déu per tota aquesta tasca que s'està fent a Barcelona. L'altre dia vaig estar donant una xarra a Madrid sobre la parròquia missionera i els deia una de les coses meravelloses que he trobat a Barcelona és tot el treball que les parròquies fan en la dimensió social. Menjadors, treball d'acollida als pobres, etc, etc. És immens el que es fa aquí. I tenim que donar gràcies a Déu que aquest esforç que fem en aquesta dimensió tenim que fer-la també en l'altra dimensió, que és espiritual, que és catequètica, les dues dimensions. Jo crec que aquest camí, que això també, i aquí tenim un testimoni, que és el rector de la universitat, Ramon Llull, dirà que aquest és com l'all que es repeteix tot el temps.
que ho dic i ho repeteixo moltes vegades, i a la Fundació, quan vaig com patró també, els ho dic i ho repeteixo i a les celebracions, que la universitat té que preparar bons professionals pel dia de demà, però també persona humana desenvolupada en totes les dimensions i també cristiana. No podem deixar-ho perquè l'home té, l'ésser humà té fam també de sentit de vida i té fam de Déu. I això no ho podem oblidar. Inclús si ell diu que ho rebutja, que no vol saber res, però ell està desitjant aquest testimoni també. I això és un treball que tenim que fer nosaltres. Sant Agustí ho deia, tu a lo mejor no quieres que te hable de Dios, pero yo sé que tú tienes necesidad y yo insistiré hasta que tú me digas que me marche. Clar, però jo insistiré perquè tu en tens necessitat. I ell ho sabia per experiència. Nos hiciste para ti, Señor, y nuestro corazón anda inquieto hasta que descanse en ti, de Sant Agustí. Bueno, pues això és el que feu vosaltres també a la Pere Tarrés i que treballeu tanta gent en aquesta dimensió de treballar per l'ajuda als joves, per el desenvolupament de la persona humana, però també, no l'oblideu, aquesta dimensió que em sembla molt important. Jo resumia, no sé si ho faig bé, després vosaltres ho jutjareu, però quina és la finalitat del nostre treball o del vostre treball dintre d'aquesta Fundació Pere Tarrés i les altres del tercer sector social? Edificar persones íntegres, autèntiques, felices, capaces d'estimar i ser estimades i obertes a l'encontre en Déu. Ja ho he dit i ho he insistit. Segona, persones capaces d'establir relacions autèntiques, confiades i respectuoses amb si mateix, amb els altres i amb la creació i amb Déu. Aquest ésser relacional és molt important. I avui en dia trobem l'ésser humà una mica, com jo diria jo, com tancat sobre ell mateix. Els mòbils, els aparells que posem aquí per escoltar música, estem aïllats, aïllats. Necessitem més relació. En la relació madura la persona humana i això tenim que ajudar-los a viure i a descobrir-ho. Tercer, persones que es boguin per l'amor i no exclusivament pels diners, pel poder o pel plaer. Aquest és un repte que tenim també, que és la nostra finalitat. I clar, la pregunta que jo em faig, ho estem fent això? Ho estem fent? O potser ens deixem portar per al combat en l'àmbit de les idees polítiques en lloc de mirar pel bé de les persones i en particular dels nostres infants i joves? Quines actituds cal treballar en la persona perquè pugui assolir aquesta finalitat? Cal educar els joves en capacitats fonamentals com capacitat per la concòrdia, treballar en favor de la cohesió i de la pau. Això jo crec que és important. I ho treballem, jo crec. Els col·legis tenen la jornada de la pau, veig que ho tenen anunciat en molts col·legis, a la façana del col·legi, setmana de la pau, jornada de la pau, molt bé. Però i durant l'any? Quan hi ha tant bullying dintre del col·legi, o quan els joves, entre ells, abusos en tots els sentits, ho treballem. Segons, capacitat d'empatia, d'entendre els altres, entendre els altres, que pense d'una altra manera, que té un altre origen. Estem en una societat ja multiracial, multicultural. Treballem per acollir-los i per entendre'ls. A mi m'ha impressionat quan, ja veig que no acabaré, però és igual. És que sóc un embolic jo parlant, parlo massa. Però a mi em va impressionar una trobada que vam tindre a Mans Unides, i va vindre una persona de... era professor, crec que era un advocat, no recordo, de no, sou bona gent també, de jueu d'Israel, i l'altre era palestí. I deia, nosaltres estem treballant els dos, tenia la mateixa professora, jo no sé si eren els dos advocats o mestres d'algun col·legi o institut, però els seus fills treballaven o jugaven en un mateix equip de futbol. I fem l'esforç perquè jueus i palestins
puguin treballar, jugar l'esport tots junts. Escola no sempre és fàcil, però que l'esport pugui trobar-se l'un i l'altre d'una ideologia, d'una altra, d'una raça, d'una altra, d'una llengua i de l'altra, i diu, no sabeu el bé que fa això. Poc a poc, aquests joves van creixent, es van estimant, van fent amistat, i això és el futur de la nostra societat. Jo crec que per aquesta línia teníem que treballar i teniu que fer tot l'esforç per comprendre les altres mentalitats, les altres procedències. El diàleg entre la gent, respectar aquells que pensen diferents, d'una manera diferent, la tolerància i la diversitat, i capacitat de veure a l'altre, i particularment al qui pensa diferent, una oportunitat, com una oportunitat i no com un rival. L'altre no és un enemic meu. I ja podem traslladar això a la vida religiosa i política. No és un enemic. I desgraciadament, en la religió pot ser una mica menys, però també, però en la política es veu. És d'un altre partit, des de dreta o d'esquerra, i aquest és ni pa ni aigua. Però per què? Per què? Treballem tots pel bé comú, sí o no? Volem tots el bé comú, sí o no? I l'Església li passa igual. I la societat en relació amb l'Església i l'Església en relació a la política i a la societat és el mateix. Tots treballem pel bé comú. Per què no podem treballar junts en un mateix projecte? No perquè vostè és catòlic, no perquè vostè és religiós, no perquè vostè és prevere. Per què? Jo sóc ciutadà igual que els altres i pago també els impostos igual que els altres, crec jo. Almenys jo ho pago. Per què no podem treballar tots junts? I es costa, es costa. I és el personalisme. Que sigui la meva obra. Jo recordo molt, i ho dic així, no sé si me'n vaig de la idea, però és igual. Recordo molt quan era capellà de poble, coneixia a tots, i anaven a les eleccions i arribaven uns d'un partit. Nosaltres en aquesta legislatura farem això, el que fos, un esportiu. No podíem fer-ho perquè no teníem prou subvenció. Qui s'oposava a fer? Els de l'oposició. No volem que ho féssiu perquè no sé què, perquè no sé què. Arribava el canvi polític i proposaven el mateix projecte i qui s'hi oposava? Els que havien proposat abans perquè volien posar-se la medalla a ells. Així no construïm bé la societat. Jo deia, així no, no, aquest poble no anirà bé. I se n'entraien. Tindrà que ser vostè l'alcalde. Dic, sí, qualsevol dia em fareu alcalde vosaltres. M'enteneu? Tenim que fer un esforç. Tots, jo el primer, també com bisbe, treballant en aquesta línia. Capaços, tenim que treballar també per ser capaços de respondre amb respecte contra la injustícia, que no sempre és així. Atents a la realitat i a les necessitats dels altres, que no es deixin portar per la indiferència. No podem deixar que la indiferència es globalitzi. I vivim, el Papa Francesc ho diu, hem globalitzat la indiferència. Ens és igual veure un problema, una persona que pateix, no tapem els ulls, tapem les orelles i marxem per un altre costat. Això no pot ser. Tenim que obrir més el nostre cor a totes les necessitats de tots. I reconèixer d'alguna manera que això és molt bíblic, és molt de l'Evangeli, molt de la nostra fe, que l'altre és un do per mi. L'altre és un do. Nosaltres no tenim totes les riqueses, tots els dons, tots els carismes, no els posseïm cada un de nosaltres. Som complementaris uns i els altres. Jo tinc una cosa i tinc moltes manies, però tinc una cosa bona, que tu no tens, i a la millor tens menys manies que jo, però tu no tens aquesta riquesa que jo tinc. I entre els dos ens complementem. Això es veu en el matrimoni, però es veu també a la societat. Aquest veure l'altre com un do i no com un rival. Homo hominis lupus est. No. L'home és un germà, no és un lupus, no és un llop per mi. Bueno, quins obstacles i dificultats assolim o trobem per a aconseguir aquesta nostra finalitat? Mireu, una de les dificultats que trobem avui en dia en la societat, i vosaltres en la vostra missió, sobretot a la Pere Tarrés, ho veieu, que és que treballeu en joves, i una de les coses que teniu clares i que ho teniu que tindre sempre és que els responsables
dels, nons, dels nens i dels joves són els pares i les mares. I tenim que ajudar en ells, ajudar-los a que col·laborin en aquesta tasca d'educar els fills. No els confien a nosaltres perquè nosaltres féssim el que creiem important, sinó que nosaltres col·laborem amb ells i ells com la col·laboren amb la nostra tasca. No és fàcil, eh? Sobretot amb els nens i joves a la universitat és diferent, però aquesta col·laboració és molt important i tenim que treballar-la. I no trobem sovint uns pares que assumeixin la seva responsabilitat. No els trobem sempre, n'hi ha molts que sí. Un problema que trobem és els horaris laborals. Això és un tema de la societat. La impossibilitat de conciliar la vida familiar i laboral afecta els fills i provoca trencaments familiars. I tenim que treballar en aquesta línia. Ja eduqueu els joves, treballeu pels pobres, però tenim que integrar-los dintre d'una família. I aquesta família com està? Pot acollir els fills, afavorir i facilitar la maternitat també. Si no ens quedem sense joves, per al futur de la nostra societat és un altre repte, és un altre problema que tenim. Vaig deixant caure perquè veig que ja va passar el temps. Treballem en una societat que no té molta esperança. Deia Olegario González de Cardedal, un gran teòleg de la Universitat de Salamanca, deia que la nostra societat és una societat sense esperança, una societat triste. I ell deia que el signe més visible d'aquesta societat és que no té fills. La natalitat és molt baixa en la nostra societat d'avui, a Catalunya, a tota Espanya, molt baixa. Això vol dir que no té confiança en el futur. No volem prolongar la nostra vida, la nostra família, el nostre treball amb els fills. No, jo no vull donar-los una societat com la nostra. No tenim fe en un futur. I això es nota amb els fills. Un altre problema que tenim, un altre repte que tindríem que treballar és per aturar la desigualtat social i la corrupció. Cal assegurar un sou i unes condicions laborals dignes. La desigualtat i la corrupció, si no s'aborden de cara, amb perdó i retornant els diners que han robat o que han rebut per en bé de la societat. Deixeu-me fer un parèntesis. De quan en quan tinc que ser una mica incorrecte políticament. Però vosaltres creieu que és normal, perdó, que ve que hi ha aquí molta gent de la banca, perdó. Però vosaltres creieu que és normal? Hi ha periodistes que no ho diguéssiu demà. Però creieu que és normal que se'ls ha ajudat a la banca en el temps de crisi i ara estan guanyant més que ningú i no tornen res a la societat? És normal això? Jo crec que això és un pecat, perdó. No ho diguéssiu demà als periòdics, però tenim que tornar el que hem rebut, els dons que hem rebut, i treballar en aquesta línia. Perquè els béns són per a tots i no sol per a uns poquets. La terra és per a tots, això ho diu també el Papa Francesc. La terra és per a tots. Doncs, tenim que treballar per guanyar, per vèncer aquesta desigualtat i aquesta corrupció. Perquè si no, facilitem els populismes en la societat. I en això tenim que treballar més per la transparència, per superar la corrupció i per treballar una mica més en aquesta dimensió social de tots els béns que tenim, que són per a la societat i no per a nosaltres mateixos. Unes dades que ens poden ajudar. Mireu, uns 500.000 treballadors a Catalunya són pobres. Imagineu-nos si també tenim en compte els qui no treballen. Quanta gent hi ha que no arriben al final de mes a ser mileuristes? I ara, comptar la família. Si tenen fills, és impossible tindre fills. És impossible.
La OCDE ens recorda que un de cada cinc joves a Espanya ni estudia ni treballa. Què fem en tot això nosaltres? Des de la nostra fundació, des del nostre tercer social, el sector social, què fem? Des de Càritas proposen millorar el salari mínim, almenys fins al 1.000 euros mensuals amb 14 pagues. Aquí està el director de Càritas, és això, és exacte, no? Arribant a això, al mínim, ens costa arribar a això. Des de Càritas estan impulsant, per citar un, però bueno, estan impulsant l'economia social. Espanya comptem amb unes 50 entitats d'economia social, empreses d'inserció, cooperatives, centres especialitzats de treballs i fundacions, que esteu vosaltres allí treballant. És magnífic, però tenim que conscienciar més a la societat en aquesta línia. Recentment he participat a Roma a un seminari organitzat pel Vaticà amb la comunitat europea i que tenia com títol Repensar Europa. No podem continuar així a Europa, sinó s'està desfent l'Europa. O anem més en una línia de solidaritat envers els més pobres o si no Europa es desfarà. Aquest era un poc la síntesi. El problema d'immigrants, el problema de l'atur, el problema dels joves que no troben treball, etc, etc, sortia allí com bolets que deien aquí aquests bolets estan preocupant. Són signes de que hi ha una espècie de malestar, de càncer dintre de la nostra societat. I un altre signe és tots aquests populismes que estan sorgint en la nostra societat europea que van en aquesta línia de desfer la nostra societat. Bueno, un altre problema que jo veig també, que ens té que un repte, vosaltres que treballeu amb marginació, tant de famílies com de joves, veieu també com la família d'alguna manera es desfà, no sol per la manca de convivència, perquè tenen que guanyar diners, tenen que treballar, quina dedicació o quina atenció donen els governs d'Europa, els nostres en concret, per a la família. Una ajuda familiar. Hi ha països que és forta, Espanya és molt petita, Catalunya en concret crec que també va per la mateixa línia que tota Espanya. Jo crec que això és un altre repte que tenim per sostenir la família, però al mateix temps la família trobem, crec que és ja el moment, no? Tomàs, que és molt respectuós, no tingues por, que el cardenal no té poder, molt poquet, no et condenarà a la galera. Eh? Però l'educació dels pares, que es creuen que sent uns bons col·legues, amics dels seus fills, anirà millor l'educació. No és així. Necessiten un bon pare i una bona mare que els digui sí i no, també, de quan en quan, i que els ajude a créixer. I vosaltres que treballeu amb joves en els esplais ho veieu. És una preocupació molt gran. Bueno, doncs ja podríem continuar, si voleu fer alguna pregunta ja sortirà, però volia acabar en dues coses. Quants minuts me deixes? Mig minut? Bueno, una mica més. Dos, un per cada. Bueno. Primer, agrair tot el treball que feu pels pobres, pels més abandonats de la societat, pels més exclosos de la societat. Moltíssimes gràcies. Teniu el meu respecte, la meva estima, tots. Des de la Pere Tarrés, Càritas i tantes associacions que veig per aquí i que no recordo. I vull acabar en un conte, perquè si no, no seria el bisbe de Barcelona. A mi m'agraden molt els contes, perquè així donem a la imaginació també moltes idees. I la imaginació té que treballar. I els contes els van inventar per algo, eh? I han perdut aquella pedagogia de l'héroe, que és molt important, i estan tornant ara, els pedagogues estan entornant aquesta pedagogia de l'héroe, del model per a nosaltres. I el conte és això també. Mireu, el tinc en castellà, però és igual. Crec que me deia antes, l'entenem una mica, això me deia, l'Antoni diu l'entenem una mica.
Un niño observaba a su abuelo escribiendo en unas hojas en blanco. En un momento dado le preguntó: «Abuelo, ¿estás escribiendo una historia sobre mí?». El abuelo sonrió y contestó al nieto: «Escribo sobre ti. Sin embargo, más importante que las palabras es el lápiz que estoy usando. Me gustaría que tú fueses como él cuando crezcas, como el lapicero». El nieto miró el lápiz, intrigado preguntó: «¿Qué tiene de particular el lápiz?». El abuelo le dijo: «¿Te fijas? En él hay 7 cualidades que si las sigues harán de ti una persona mejor. 7. El lápiz ha sido fabricado para servir a los demás. Su existencia tiene sentido en la medida en que ayuda a que las personas se expresen a través de él. Tu existencia también tiene que tener, también tiene sentido en la medida en que sirves a los demás, pues es una manera de amarles. Vosaltres esteu servint els demés. Sou un bon llapis, eh? Seremos útiles si permitimos que otras personas se beneficien de nuestros dones. El lápiz tiene un gran potencial. Se pueden escribir magníficas novelas o dibujar preciosas imágenes, pero solo si se deja conducir por una mano. Segona qualitat, deixar-se conduir. Tú también puedes hacer notables hechos, pero no olvides que existe una mano que guía tus pasos. Es la mano de Dios. Serás capaz de hacer grandes cosas si eres dócil a su mano. De vez en cuando es preciso usar el sacapuntas, tercera. Eso hace que el lápiz sufra un poco, pero esto se requiere para que esté en mejores condiciones de escribir. Ens costa corregir. Ens costa la creu. Però les dificultats ens fan créixer i madurar. I si no, tenim tots l'experiència. I no volem passar per la creu, per les dificultats. I això és l'educació també, en aquest treball que estem fent amb els més pobres i els més necessitats, educant. Tu podràs experimentar doloroses proves a lo largo de tu vida, però les necessites para llegar a ser mejor persona, para ser comprensivo con el dolor ajeno, más fuerte, más tolerante ante los defectos ajenos. Cuarta, el lápiz siempre permite que usemos la goma para borrar y así suprimir los errores. Tú no tienes que perder la paz cuando cometas errores. Siempre tenemos la oportunidad de corregirlos, pidiendo perdón a los demás cuando les hayamos ofendido. Es bonic. Sabe corregir, que no tot està acabat en un dia. También contamos con que Dios siempre está dispuesto a perdonar. Los errores son oportunidades para seguir creciendo. Sin que una cosa. Lo que realmente importa en el lápiz no es la madera, ni su forma exterior, sino el grafito que hay dentro. Más que las cosas que posees, la parte más importante de ti es lo que llevas en tu interior. I no sempre descobrim el que porta un a l'interior. I educar és, ve del llatí, educere, traure fora, fer sortir el que tu tens dintre. No donar-li nosaltres les coses, fer sortir el que té dintre. Cuanto más grande y bueno tengas tu corazón, mejor persona serás. El lápiz siempre deja una marca. De la misma manera, has de saber que todo lo que hagas en la vida dejará tu huella aquí. Procura que siempre vaya acompañada de tu caridad, de tu amor, de tu sonrisa, de una palabra amable. Te habrás fijado en que la goma es mucho más pequeña que el lápiz. Eso indica que, a pesar de que nos equivocamos, es más lo que escribimos correctamente que los errores que cometemos. Y estic acabant. Has de entender que aunque muchas veces creas que tu vida no vale o que naciste para tener dificultades, sin embargo es más grande lo bueno que hay en ti que lo negativo. Sé optimista, sigue escribiendo, pues Dios te ha dado mucho lápiz, y cree en las cosas buenas que puedes hacer. L'optimisme, que pessimistes ja n'hi ha prou. El Papa Francesc ens diu sempre: cures de cara vinagrado sobran. Hombre, sonrisa. I sermons ja, que enviem tots a l'infern. Home, no pot ser. Menys nosaltres som els sants. També això no pot ser.
y eso pasa también para los educadores. Y acabo. No dejes de escribir tu parte en el libro de la historia en el cual Dios te ha permitido ser su coautor. El nieto entendió todo, prometiendo recordarlo. Desde entonces lleva en su bolsillo un lápiz para no olvidar estas lecciones. Potser tendríem que haver pensat en això i donar un llapis a la sortida a tots, eh? I portar-lo dintre de la nostra butxaca i recordar que nosaltres som aquest llapis també per escriure la vida meravellosa que tenim davant de nosaltres i davant dels que tenim, amb els que treballem. Moltes gràcies i perdó per el rotllo que hi hem embotit en aquesta hora. Bé, ara, com sempre, és el seu torn de les preguntes. Tenim mitja horeta perquè a les 4, per raons d'agenda, hem de tancar l'acte. Mitja hora de preguntes que demanaria que ens estalviéssim, ja que és un fòrum dedicat al debat sobre el tercer sector, temàtiques artístiques o d'estricta conjuntura política. Moltes gràcies. Per demanar la paraula, el tràmit és senzill, és aixecar la mà d'una manera visible per la taula. Jo volia fer una no sé si és una pregunta o és una bueno, ara, tant a l'Antoni Millet com a, bueno, com a director de la Fundació i el nostre cardenal. Donat que vosaltres, com a Pere Tarrés, formeu a tants monitors, tants i tants monitors, els nostres fills han estat formats com a monitors de la Pere Tarrés, no podíem cercar una mica més sinergies amb la pastoral de la diòcesi, de manera que molts dels nostres capellans s'escarrassen a tindre esplais i esplais que a vegades no acaben sent confessionals. Malauradament tenim algunes parròquies que tenim esplais que no són confessionals i llavors hem de lluitar amb els nostres esplais. La Pere Tarrés forma molts monitors que amb un plus més, els pares ho hem intentat, però si no tenim la gent de fora no acaben de ser militants en el bon sentit de la paraula, no? No podia la diòcesi plantejar-se una millor sinergia amb la formació que està fent la Pere Tarrés de monitors i que esplais, monitors, Pere Tarrés, al final acabessin fent un mateix camí, que suposo que ja el fem, però amb una mica més. La pregunta has començat dient el nom d'Antoni Millet, jo crec que la millor... Després ja parlaré. La veritat és que no he vingut a fer cap ponència jo avui, eh? Jo crec que no treballem aïlladament, la Fundació Pere Tarrés no és autista dins de la diòcesi i a més procurem treballar amb totes les parròquies i el que fem molt sovint és que persones de la Pere Tarrés han de suplir la no activitat de molts rectors, que no comuniquen, no saben comunicar-se amb els joves, no per res, sinó a vegades per raons d'edat o pel que sigui. Jo diria, no li passaré la paraula, però hi ha el president del MESEC, del moviment, jo diria que majoritàriament aquesta situació que dius d'esplais no confessionals dins d'una parròquia, potser n'hi hagi algun, però ha de ser l'excepció, perquè els esplais que no volen estar a la Pere Tarrés se'n van amb altres organitzacions que hi ha, no tenen l'obligació d'estar amb nosaltres ni d'estar a la parròquia. Sí que és cert que amb els pares des de la Fundació és difícil de treballar, i han de treballar perquè estem parlant de 200 esplais, eh? I estem parlant de milers de nanos. Llavors, qui ha de tenir el contacte amb els pares són els monitors i els monitors amb els pares. Des d'aquí no podríem arribar a treballar amb els pares, eh? Amb la diòcesi suposo que amb la delegació de joventut i tal anem tenint contacte i coordinació i tenim a més en cada una de les diòcesis un conciliari que s'ocupa d'això. Directament de la Fundació amb els pares és impossible que hi arribem, perquè no som una escola que té 1.000 alumnes i que té no sé quantes famílies i que pots treballar a nivell de les famílies. Sí que hi pots treballar, però des dels propis centres. Des dels propis centres. I això, esclar, n'hi ha que funcionen millor, n'hi ha que funcionen pitjor, n'hi ha que s'entenen millor amb els pares, pitjor amb els pares, millor amb el rector, pitjor amb el rector. Abans teníem els vicaris a les parròquies, que eren sacerdots joves, també hi havia
hi havia de tot, però hi havia una ajuda en aquest camp que estàs dient molt més important. Ara hem de treballar amb el que tenim, però jo crec que no... Vaja, m'ha donat la sensació que pintaves una situació en general molt, molt negativa en aquest àmbit, i jo això niego la major. Sí. No, jo crec que aquí ja la pregunta és ampla. Primer, si parlem d'associacions, en aquest cas de la Pere Tarrés, d'inspiració cristiana, tenim un llenguatge que tenim que anar en aquesta reflexió que tu feies. Hi ha uns altres que a la millor no són d'inspiració cristiana o no són creients. És un altre tema. Quina relació podem tindre? Quina relació té que tindre d'alguna manera una fundació com Pere Tarrés, que és d'inspiració cristiana i que neix dintre de l'església diocesana, quina relació amb la pastoral diocesana? Jo crec que té que tindre una bona relació, una bona sinergia, i en això estem. I el contacte jo crec que és bo, tant amb els directius com de la fundació, com les persones que treballen. No sempre és fàcil, perquè treballem en una societat aquesta secularitzada. Bueno, i ara tenim, bueno, i què tenim que fer dintre d'una societat secularitzada nosaltres els creients? Com tenim que actuar? Aquest és el problema. Aquest és la madre del cordero. Que no és fàcil. No és fàcil. Perquè volem ser respectuosos, però per una altra part no sé si arribo, si ho faig bé, com ho tindria que fer, per evitar també el proselitisme, que no ho volem. I jo dic, primer, tenim que llevar el concepte que tenim de l'Església d'on venim i del temps del cristianisme d'on venim. Però això no és per a dir no treballo, sinó al contrari, per a entrar dintre d'una dinàmica més missionera. I poso l'exemple. Quan un missioner marxa a Àfrica, la selva africana, que no han conegut mai el cristianisme, jo he estat, per exemple, al Benín, teníem la diòcesi de Logroño, tenia allí una parròquia, hi havia els nòmades que passen de Nigèria al Benín, que estan, són dos països veïns, passen d'un lloc a l'altre. Aquests nòmades mai havien tingut la evangelització com tal. Sol coneixia un d'aquests que es va establir allí a la missió i va arribar a batejar-se, un sol d'aquella raça. Bueno, com es comença la cristianització amb ells? Això és el que tenim que preocupar-nos. No tindre por, confiar en el Senyor, i és amb l'amor, amb el treball poc a poc que vas fent amb ells, que els vas ajudant, però tenint clar quina és la meta. Jo aniré poc a poc, però jo sé on vull anar. Però nosaltres jo no sé, i aquí agafo una mica la teva interrogació, la teva demanda, que té una mica també de crítica, que no ho sabem fer prou, o no sabem fer prou bé, els capellans, que no aprofitem aquest esplai que tenim, que és una plataforma important, que no... i els altres que no entren prou en contacte amb la parròquia. Necessitem més valentia per fer aquestes sinergies. I treballar sabent que respectant i no deixant per a calendes greques, perquè en la preevangelització podem passar 7 o 8 anys i els joves ja s'han casat i ja s'han fet avis. Dius, a bones hores. Tenim que començar amb valentia i posant interrogants, però interrogants que toquen el cor del jove. I això ho poden fer els joves. Per això necessitem voluntaris convençuts, capellans convençuts, i anar a poc a poc. Jo crec que ho tenen clar, que ho van fent, però encara queda molt. I per això jo dic, i envio l'altra pilota, perquè jo jugar a tenis encara... he tocat per a la dreta, ara per a l'esquerra. Aquí tenim la Universitat Ramon Llull, que és el mateix, i hem tingut diverses reunions i dic, ens tenim que plantejar seriament què fem a la universitat. Treballem amb joves, però ens quedem en grupets que ja venen tocats i convençuts, i els altres tenim que interrogar i fer-ho. I aquí contava, ja no entro més, tranquil, que si no dirà... No. I acabo. Jo li deia abans a Toni, me contava, i acabo,
Ja veus que cada pregunta puc estar aquí tota la tarda. El superior general dels dominics, un tal rei Flick, o un Flick, com li deien? Radcliffe, o no sé com era. Bueno, que duia aquells pèls tan rissats, sí. Me va dir, quan jo era capellà jove, dominic, me van enviar a Oxford a ser capellà conciliari de la universitat. Jo arribo allí i dic, i ara què faig si no conec a ningú? No era professor, no tenia contacte amb els alumnes, què faig? Diu, aquí tengo que ser el bicho raro. Per a que la gent es pregunti què fa un bicho raro aquí a la universitat. I es va posar l'hàbit, el primer dia, a l'hàbit, i es comença a passejar pel campus. I tota la gent mirant, i aquest qui és? I aquest què fa? El següent dia, encara està aquí. Pa, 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 pa. I a la setmana es comença a acostar-se-li molts joves. Vostè què fa aquí? Què estudia? No, jo sóc el conciliari. Ah, i papa, tapum, patapum. I l'altre, que tenia molt ganxo, els anava agafant i van acabar tenint un lloc per a la pastoral universitària, van acabar tenint misses, reunions, formació, etc, catequètica, poc a poc, diu, però és la presència, l'interrogant que tu planteges i obert a respondre sense por a les preguntes que et feien. Jo crec que això és un bon treball. I això tenim que fer. Voluntaris creients que entren dintre d'aquest esplai sense vergonya i suscitant, no imposant preguntes que els altres les tenen dintre del cor i les tenen que traure. És un art, això. Ho tenim que demanar al Senyor, però tenim que formar també els voluntaris en aquesta línia. Bueno, tenim que treballar aquesta línia. Però en sinergia, i tu has dit molt bé, tots units, la pastoral de joventut de la diòcesi, estem treballant en aquesta línia. Tots els carismes que hi ha, perquè hi ha uns de l'Opus, els altres són neocatecumenals, els altres són d'Acció Catòlica, Pastoral Obrera, tots aquests que treballen en joves, els capellans ara, després vull que ho féssim també amb els laics, tenim una reunió cada dos o tres mesos per informar-nos, per estimar-nos i no veure que ens fem competència i després treballar conjuntament per a que els joves amb els que treballem sentin que formen part d'una gran família que és la diòcesi i que no estan dintre de grupets que són els sants, els puros. Nosaltres som els purs i els altres són els impurs. No, som tots de la mateixa família. Un més raret que l'altre, però som tots de la mateixa família. Gràcies i perdó pel rotllo. Si hi ha alguna pregunta, hi ha alguna pregunta més? Si no, tranquils, que estic molt bé sense preguntar. Sí. Ara es necessita gent molt convençuda. Com no poseu preguntes, continuo parlant. Però jo vaig estudiar els Pares Blancs. Els Pares Blancs, el fundador, era el cardenal Lavigerí, era originari de Bayona, França, País Basc, i ell era l'arquebisbe d'Alger. Aquest és també un revolucionari, perquè quan la República Francesa, la persecució de l'Església va ser forta, l'altre dia ho vaig contar també en un altre fòrum, que a mi m'impressiona, i clar, no podien estar en guerra sempre, l'Església amb la societat, la República Francesa encara continua, i l'Església encara continua, gràcies a Déu. La República passarà, però l'Església no, l'Església continuarà, això ja ho sabem, ho va dir Jesucrist. Ja ho va dir Napoleó també, Los reinos pasan, los imperios desaparecen, pero la iglesia permanece, deia Napoleón. Bueno, pues aquest home es va plantejar de dir, home, algo tenim que fer. I ho va parlar amb el papa. I el papa li va dir, pues faig el que té al cor. I aquest home va fer una cosa revolucionària. I és en un brindis el dia 14 de juliol, en un brindis allí a l'arquebisbat d'Alger, va agafar, puc dir xampany, perquè no era cava, els francesos diuen xampany, i va brindar per la República. Bueno, la que li va caure al pobre bisbe, però el papa el va nomenar com premi cardenal. Es va jugar al seu càrrec, però el papa el va apoyar. Jo crec que allà, a partir d'aquell moment, l'Església i la República, les relacions són molt millor, no són d'enfrontament,
sinó de respecte i de col·laboració cadascú per un lloc. Bueno, pues aquest home va fundar un seminari per a missionar, per anar a portar l'Evangeli a l'Àfrica negra, subsahariana, perquè ell treballava en un país musulmà, els àrabs. Els tres primers missioners que van marxar tenien 23, 24, 25 anys, van anar en una caravana de bereberes pel desert, a travessar, caminant, travessar el desert, no van ara com aquests del ral·li de Dakar, anaven caminant amb els camells, i a la setmana tornen uns dels esclaus o servidors que conduïen també o que anaven a portar les maletes i els paquets que duien aquests missioners, que es van poder escapar, i diuen, els han degollat els tres, els mateixos bereberes, els guies, els han degollat, han mort. I aquest home va dir, bueno, i ara què faig? Com podem anar si els maten aquests bereberes? I va anar, va reunir a tots els seminaristes que tenia a la capella per resar pels pobres que havien matat, i diu, i ara, de totes les maneres, era basc, era d'aquests valets, diu, ara tinc que demanar qui vol substituir en aquests, perquè tenim que continuar el projecte que teníem de missionar a l'Àfrica negra. Qui vol? I tots els seminaristes van aixecar la mà. Va escollir tres i els va tornar a enviar després de la preparació, i més o menys a la setmana tornen una altra vegada dient, els han degollat els tres una altra vegada. El bisbe aquest, el cardenal, torna a entrar a la capella i diu, els han tornat a matar, preguem per ells, jo ara no m'atreveixo a dir si algú vol anar-hi o no, perquè jo estic ara una mica ja que no sé què fer. I aixequen tots la mà i diuen, nosaltres estem disposats a marxar, tots. Allò li va donar una alegria i un ànim, va escollir tres i aquests van arribar a Àfrica. Àfrica negra, no havien sentit parlar mai de Jesucrist. Tres anys després d'aquesta catequització que van fer aquests tres missioners, van sortir els 33 màrtirs primers de l'Àfrica negra, els màrtirs d'Uganda, joves de la cort del rei Baganda, aquests joves que van dir, per Jesucrist nosaltres donarem la vida, perquè el rei era un homosexual, volia abusar d'ells, i ells van dir, no, nosaltres som cristians, estem batejats. Inclús alguns que es queden catecúmens, entre ells Quisito, que tenia uns 9 anys, i van ser valents. I jo dic, quina força per a fer aquesta educació d'aquests joves, tan valents en valors, que van donar fins a la vida. Bueno, aquests missioners es fiaven de Déu i donaven el que tenien amb tota joia i amb tota fermesa i tota valentia. Jo crec que necessitem avui en dia gent d'aquests valors. I vosaltres, els educadors, si treballeu en aquesta línia de formar-los bé, jo crec que ajudaran molt a la joventut i tindrem una joventut que construirà una societat nova. Jo estic convençut d'això. I jo veig que hi ha molts joves que entren en aquesta. I això, aquí tenim una tasca, nosaltres a la catequesi de la parròquia, vosaltres amb l'Esplai o en altres associacions, i la universitat en la formació. No és fàcil, jo ho sé, però almenys que això ho tinguéssim clar i que treballéssim en aquesta línia, perquè si la deixem, pues bueno, no, si no treballem no surt, és treballant. No sé si hi ha alguna cosa més. Puc donar un altre sermó, gratuït. Ja estem al límit del temps, si cas, la resposta a aquesta única pregunta ha donat molt de sí, si cas clouríem aquí el debat. Agraint a vostès la participació, el presentador, haver-nos situat el nostre convidat, i el convidat, jo vaig dir que quan el va nomenar el papa cardenal li va dir, no sigues príncep de l'Església, sinó que escolta el ciutadà marginat, el desvalgut, i el fet de que vulgui participar en fòrums com aquest del tercer sector ho demostra. Passa a la Fundació Pere Tarrés, que ha fet cas a la lectura del conte de final del nostre convidat, i a la sortida us regalarà un llapis. Moltes gràcies. Bé,
moltes gràcies per la vostra assistència. La propera, el proper fòrum el tenim el dia 9 de març. Mira, tu. El llapis és veritat, eh? I és vermell, color de martiri, no? Cardenalici. Ah. Cardenalici. Tindrem en el senyor Carles Campuzano, diputat al Congrés dels Diputats, que parlarà per un contracte social, i el presentarà la senyora Mercè Conesa, presidenta de la Diputació de Barcelona, el divendres 9 de març. D'acord. Moltes gràcies a tothom.